Hola amics del hobby, avui pintarem aquest cavaller del caos. N'he de pintar 10, així que ho farem de manera ràpida, aquest com a mostra i la resta els faré en cadena. Així que res, espero que us agradi, intro i comencem. Ja tenim la nostra miniatura imprimada de color negre i el que farem amb l'aerògraf, o es pot fer també amb un spray, és aplicar una capa zenital d'un metàl·lic. Jo faig servir aquest de la Modelayer de Vallejo i es tracta de... no és una imprimació, simplement és aplicar un ruixat de manera zenital, que quedi les parts de sobre amb pintura i les parts de sota fosques. D'acord, un cop ja tenim la miniatura amb la capa de dalt metal·litzada, agafarem 3 pintures metàl·liques, que seran el Retributor Armor, per fer les parts daurades de l'armadura, i el Baltasar Gold. El Baltasar Gold farem servir la cota de malla. Després també tornarem amb el Ledberscher per ressaltar els detalls i fer les armes o punts de l'armadura que no ens hagi quedat, que vulguem ressaltar en metàl·lic. Comencem doncs amb el Baltasar Gold per fer tota la cota de malla. La podríem fer també platejada, però crec que així li donarà una mica més de color a la miniatura. Disculpeu si en algun moment es desenfoca o faig un cop a la càmera, m'estic acostumant encara a pintar així. Un cop acabada la capa de cota de malla, tornarem al metal·litzat platejat per fer els detalls que vulguem ressaltar de l'armadura, com els ganxos aquests, els estreps, totes les parts que no han quedat ben metal·litzades i que vulguem ressaltar, com les cadenes. Recordeu també de fer les ferradures, si no els cavalls no poden córrer i fallaran totes les càrregues. Anem a fer les filigranes de l'armadura amb Retributor Armor. Aquest potser és la part que trigarem més de fer l'armadura, així que amb paciència anem fent totes les parts daurades de la barda del cavall i de l'armadura del cavaller. Ja tenim totes les parts metal·litzades del cavaller, de la barda i de l'armadura del cavall, i el que hem de fer seguidament és banyar-ho tot amb Null Oil. Amb un pinzell més gruixut aplicarem aquesta ombra a tota la miniatura de les parts metal·litzades. Les potes del cavall que no tinguin metàl·lic no són necessàries. Aprofito per fer un consell aquí. No sé si sabeu el que és això, però a mi em va molt bé. És un suport per aguantar les pintures aquestes grans, sobretot les ombres, que són molt líquides i amb qualsevol cop se'm cauen, i amb això doncs, queda el suport, per aguantar la tapa, i ja no hi ha manera de que caiguin, de que pringuin tota la taula i que facin un merder considerable. No sabeu les vegades que m'ha caigut un pot d'aquests. Així que som-hi, comencem a aplicar les ombres a totes les parts metal·litzades de la miniatura. Un cop l'ombra del Null Oil està sec,
tornem a l'Edbelcher per, amb la tècnica del pinzell sec, ressaltar tots els detalls de la miniatura. Vale, amb el pinzell sec jo faig una prova aquí a la peana per no embrutar la miniatura, i si veig que el pinzell està prou o poc carregat de pintura, començo a suaument ressaltar totes les detalls i vores de la miniatura. Aquí podríem perfilar l'armadura amb un pinzell petitó i anar perfilant cada placa d'armadura, però com que volem anar per feina farem amb un pinzell sec. Seguidament, amb el Stormhost Silver tornarem a repetir el procés d'una manera més subtil per acabar de ressaltar els detalls. Tenim les parts de l'armadura acabada, anem a fer el cavall. Farem servir el Corvus Black, que és un negre, però no és un negre com a l'Abaddon Black, és un negre potser que li dona més profunditat. Així que amb l'Abaddon Black anem pintant totes les parts que bàsicament són les cames, la cua i una mica del morro en aquest model. En altres models potser se li veuen una mica els ulls o altres parts. Cada model és una mica diferent. Un cop tenim totes les parts d'aquest color negre, anem a il·luminar. Tenim dues formes d'il·luminar les parts del cavall. Tenim l'Aleshine Grey i el Mechanicus Standard Grey, el que passa que queda molt gris, i llavors jo prefereixo fer servir un to més blavós, com el Dark Reaper i el Thunderhawk Blue. Ens dona un negre més brillant, a mi em sembla més natural i m'agrada més, així que ho farem d'aquesta manera. Un altre dia ja miraré de fer les dues versions, a veure quina us agrada més. D'acord, doncs comencem amb el Dark Reaper, i la idea és aplicar a totes les parts de les cames que sobresurtin tots els músculs que quedin il·luminats. I en fines capes anem ressaltant tots aquests detalls. També les parts de la cama, de la pota, que té uns pèls, com una crin, ho anem ressaltant mica en mica. Podríem arribar a fer-ho amb pinzell sec, però crec que quedarà amb una mica més de temps, quedarà millor així. El següent pas és repetir el procés amb la pintura més clareta, el Thunderhawk Blue, aplicant a les mateixes zones de manera més fineta perquè quedi més brillant. Podríem anar aplicant llums i podríem anar fent capes, però recordem que és un speed paint, hem d'anar ràpid i fer lo bàsic perquè quedi bé, que quedi xulo, però sense invertir-hi molt de temps. D'acord, tenim el cavall fet, com veieu, el negre que queda un negre com brillant, com profund. A partir d'aquí ja és anar afegint els detalls. Començarem amb el Thundry Dust, aplicar a tot el que siguin ossos. En aquest model veig que té les dents de la calavera, té les banyes del casc, i algun detallant més que amb el Thundry Dust doncs anirem fent. A partir d'aquí és ja els detalls que vulguem fer, el temps que li vulguem invertir. Com que és una pintura ràpida, hem d'anar per feina. Per donar-li ombres a tot el tema dels ossos farem servir l'àgrax per banyar les parts de les banyes i les dents. Les dents de la calavera, de les ombreres i de les dents del cavall.
Mentre s'asseca l'àgrax anirem a fer més detalls, com per exemple les parts marrons, les parts de corretges amb el Murfang Brown. Pintarem corretges, ja sigui aquí en els estreps, les corretges del cavall, alguns suports que té d'armadura a les potes, és per anar-li donant detalls. Aquí el temps que cadascú li vulgui invertir. Si salteu les parts marrons, tampoc es notarà quan estiguin les 10 miniatures juntes. A mi m'agrada fer-ho una mica més detallat, fer-ho ràpid però sense perdre molt temps, però com que són 4 parts només, després es nota bastant la diferència. Seguim amb els detalls i farem servir el Mephisto Red per pintar la corretja grossa del cavall i l'empunyadura de la llança, que té com una tela, la farem també del mateix color. Aquest color la veritat és que li donarà un puig a la miniatura que ressaltarà molt. Com que ja tenim l'àgrax de les banyes seca, podem fer les llums amb el Shafty Bone. Mica en mica anar aplicant una mica de brillo a cada dent i a les banyes per ressaltar. D'acord, doncs tenim totes les parts dels ossos il·luminades, hem aplicat una ombra amb el vermell amb el Carroburg Crimson, hem aplicat llums amb el Scrag Brown i ara aplicarem unes llums a les corretges vermelles amb el Evil Sun Scarlet. D'aquesta manera jo crec que ja està prou bé la miniatura, que si en posem 10 iguals una al costat de l'altra quedarà molt xula la unitat. El total potser que hem invertit és uns 30 minuts i la idea és fer-ho en cadena, anar pintant totes les parts daurades de les 10 miniatures, totes les parts platejades de les 10 miniatures, totes les parts vermelles de les 10. Fer-ho en cadena, d'aquesta manera crec que s'aprofita més el temps, es va més ràpid i en 1 o 2 dies podem tenir una unitat de 10 cavallers acabada i aquest és el resultat. Prou bé, estic prou content per fer-ho ràpid. Evidentment tot es pot millorar, si em voleu deixar en comentaris què faríeu diferent o què milloraríeu, què us ha agradat, què no, doncs m'ho dieu i així també rebo el vostre feedback. Espero que ho hagueu disfrutat, que us serveixi i ens veiem al proper vídeo. Gràcies, adeu!